La sala petita del Cursal acollirà el proper dimarts 30 d'abril a les 9 del vespre la presentació del nou disc del manresà Albert Palomar, La Llosa del Cavall. Les entrades ja es poden comprar a les taquilles del Cursal o bé per internet a través de la pàgina web www.cursal.cat. La Llosa del Cavall és el tercer disc d'Albert Palomar, en què fa un gir de 180 graus respecte al so folk dels anteriors. El músic deixa la guitarra i abraça el piano i els sintetitzadors, de la mà de Lars Serra, conjuntament amb Xavier Matamala a la bateria i Marc Torregrossa al baix. A la que vaig començar també a ficar-me en el tema dels sintetitzadors, els pianos i això. Llavors, una mica quan les cançons van començar a tenir una mica de cos, que jo, per exemple, sempre he pensat que el que mana són les cançons, no? Les cançons són les que et guien, no? Llavors va ser moment de formar la banda, la banda que som, perquè és un disco molt de banda. O sigui, sí que en un principi, abans de començar el projecte, les cançons sí que estava jo tancat fent el que seria l'esquelet de la cançó, la melodia i la veu, i la base aquesta primària de piano, però eren unes cançons que en aquest cas, així com amb el disc anterior, en els dos discos anteriors, eren uns discos molt minimalistes de guitarra i veu, on hi havia molt pocs elements, aquestes cançons demanaven d'una, entre cometes, èpica, no? Eren unes cançons com que s'havien de construir amb moltes més parts, i llavors era una cosa que en aquest cas sí que requeria una banda al darrere suportant tot això, no? La temàtica de les lletres ha deixat de banda la introspecció i els noms onírics de treballs anteriors per centrar-se en les relacions interpersonals. És un disc més urbà, a diferència dels seus discs anteriors, més inspirats en la natura. Doncs una mica el punt d'inflexió del disc aquest va ser... em vaig inspirar una mica amb unes cartes que va fer el Brian Eno, és un productor de música electrònica i productor de molts grups, d'U2, de Coldplay, i ell com a productor es va inventar unes cartes, que és com una espècie de tarot, que són unes cartes on quan arribes a un punt on et bloqueges, que és el que em va passar a mi, no? de sé que vull fer una cosa diferent, però no sé cap on tirar. Doncs quan arribes a un punt on et bloqueges, aquestes cartes, tu treus una carta a l'atzar i et diu una cosa a fer, no? Per exemple, borra les últimes 5 coses que hagis fet. Pues agafes l'ordenador i les 5 últimes pistes les borres. Repeteix 5 vegades l'última cosa que has fet. Doncs l'última cosa que has fet és un baix, una línia de baix, pues 5 frases de la línia de baix. No? I són com unes cartes, com una espècie de tarot musical. I una mica vaig voler fer una cosa similar i el hackeig que em vaig fer a mi mateix va ser no utilitzar per composar les cançons l'instrument que havia utilitzat tota la vida per composar, que és la guitarra. El disc, impulsat mitjançant una campanya de micromecenatge i que actualment s'està enregistrant a Aviram Studi, inclou 10 cançons de pop tranquil i lluminós.